por ejemplo, las hojas de zanahoria, ¿alguien las aprovecha? El segon taller dut a terme en el nostre municipi sota el marc de la Setmana Europea de Prevenció de Residus va tractar sobre cuina d'aprofitament. La tarda del dijous 29 de novembre, al Casal de la Gent Gran es va oferir un seguit de recomanacions per evitar llençar el menjar de la nevera i es van donar trucs per l'elaboració de petites receptes per tal d'aprofitar restes i sobralles. Que a veces te vas y ves, claro, una oferta de tres cajas de no sé qué que te sale por una, pues dices, ah, ve, súper oferta. Pero al final terminas tirando quizás algo que se te abre, que se pone malo, justamente porque realmente no necesitabas. Entonces tendríamos que volver a los mercados. El taller va comptar amb dues parts, una teòrica en què es va informar els assistents sobre el malbaratament alimentari del món occidental i diferents alternatives, activitats i consells per evitar-ho, així com receptes i opcions d'aprofitament molt útils que poden repercutir de forma directa en l'economia familiar. I d'una segona part, de caràcter pràctic, en què es va mostrar als inscrits com fer croquetes d'arròs, llenties i verdures, vinagre de poma i també pesto amb fulles de pastanaga. Algunos que prefieren que trocitos más, a mí me gusta más que no, hay algunos trocitos que sean un poco más crujiente, que no es crujiente, pero que lo sientes más, otros que lo hacen un puré absoluto para que no, para que se mezclen todos los sabores, lo que sea. Entonces, triturarlo un poco. Segons dades oficials, l'any 2012 una suma total de 88 milions de tones d'aliments es van desaprofitar a la Unió Europea, el 53% a les llars. Segons la Generalitat i l'estimació d'ISPACOP, Confederació Espanyola de Cooperatives de Consumidors i Usuaris, els catalans llencem un 7% dels aliments que comprem, segons dades també de l'any 2012. L'Agència de Residus de Catalunya va quantificar el malbaratament a Catalunya entre les llars, els comerços i la restauració en unes 262.000 tones de malbaratament cada any, uns 35 quilos per persona. Un sabor muy rico y específico, entonces sería echarle la avena en cuanto a textura y después ver si realmente...